el fet de fer un conveni d'aquest tipus permet apropar un tipus de formació que d'altra manera seria difícil de fer i aprofitar uns recursos que existeixen i que, com dèiem, s'estan aprofitant a d'altres ciutats i aquí no arribaven. Per tant, és una opció que està molt bé per a les empreses que tenen treballadors en actiu i que poden formar els seus treballadors, entre cometes, només cedint les hores de treball perquè això és un horari laboral. Sí que, com a fundació, ens agrada aquest tipus de formació per un aspecte molt concret, i és que ajuda a fomentar la idea de que la formació forma part de la feina de la gent. Per tant, formar-se durant el seu horari laboral té el sentit que estem integrant la formació en el marc conceptual de que la feina sempre ha d'incloure la formació al llarg de la vida. I aquest tipus de cursos ens ha d'ajudar a fer aquesta reflexió i aquest pas. Per què aquests dos cursos? Hem començat amb un curs de xarxes socials, que es farà ara al setembre, perquè, i ara pot semblar una contradicció, de cursos de xarxes socials n'hi ha moltíssims, molts. Nosaltres des de la Fundació també n'hem fet. Hem fet sobretot alguna matinal, alguna píndola, un dia de Facebook, un dia d'Instagram, un dia de Facebook per comerciants, un altre dia de LinkedIn per professionals liberals. Hem tocat moltes tecles, però un curs sencer de 30 hores de xarxes socials, en què es vegin totes les opcions, els pros, els contres, perquè cadascun dels alumnes pugui valorar si a la seva empresa li convé més una cosa o l'altra, no l'havien fet fins ara. I per tant, creiem que era necessari per tenir aquesta visió global. L'altre, el d'habilitats directives, és un curs que està dirigit sobretot a càrrecs intermedis, no és un curs d'habilitats directives per directius d'empreses com els que podem fer a MESADE, és un altre tipus de curs encara que el nom es pugui semblar. Són habilitats directives per càrrecs intermedis i no perquè sí, és un tipus de curs que molt sovint les empreses com les hem anat a visitar ens l'han demanat. Per què? Perquè va adreçat a un tipus de persones que per trajectòria laboral, pels anys que fa que estan treballant en un lloc, accedeixen a un lloc de treball en què tot de cop es troben que han de coordinar un equip, encara que sigui petit, de 3-4 persones, quan no ho han fet mai. I a vegades es creen situacions, pel fet de tenir molta experiència laboral, però no tenir la formació adequada per tractar amb persones, que hi ha situacions a l'empresa que es poden deteriorar molt. Per tant, la idea és aquesta, gent que ocupa càrrecs intermedis, que no té la formació específica per fer-ho i que, per tant, que tingui les eines per fer aquest salt de no només ser bon professional amb allò que sap fer del seu lloc de treball, sinó també amb aquesta singularitat d'haver de coordinar 4, 5, 6, 10 persones que de cop estan al seu càrrec i que, per tant, si això no es fa bé, si aquest salt qualitatiu que significa aquest canvi de lloc de treball o aquest canvi de funcions dintre l'empresa pot generar problemes i per tant la idea de fer aquest curs vindria per aquí i també, insisteixo, a petició de moltes empreses, també industrials, que s'estan trobant en aquestes situacions.